Però si fas que surti el cartell, queda més maca la foto. Pero no es porque Racing no es una ola, es espectacular. Sí. Digue'li al Rai que vingui. La càmera de veritat. No. Rai, Digue'm. com mola aquest estat de gola, eh? És una passada. És una A més, canya. aquest any tenen fundes específiques per iPhone. Ah, sí? Quines iPhone són? 5. Anem a veure-les? Sí. A veure. Mira, tenim aquesta funda, que és completa. O tenim aquesta, que és només la part de darrere. Em deixes l'iPhone? Ah, no em pots deixar l'iPhone perquè si no, no pots gravar, oi que No puc gravar si deixo Vale. l'iPhone. Cap problema. Molt bé, anem Bé. a enviar-ho a YouTube. Vinga, fins ara.